60 milions de vides, d'històries, de paisatges trencats per una fugida forçosa. Des de 2015, Europa s'ha convertit en un dels epicentres d'una crisi on se n'entrecreuen moltes d'altres. En els darrers 3 anys, més de 15.000 migrants han perdut la vida en el Mediterrani intentant arribar al nostre continent. Dins aquesta mà tan tèrbola com esperançadora, voluntaris treballen perquè les seves vides i esperances no quedin engolides dins l'aigua. La gent es pensa que els refugiats és com la lepra o que ens ve a sobre de tot, i el que realment passa que es recordin la memòria històrica que a tots els espanyols ens ha passat, i que evidentment si tu vius en una ciutat i cada dia t'estan tirant bombes, arribarà un moment que tindràs que fugir. Enguany 160 persones han arribat a Mallorca en 14 embarcacions. L'Hospital de Manacor és un dels centres encarregat d'oferir-los assistència mèdica abans que els migrants siguin repatriats o derivats a centres d'internament a la península. Arriben banyats, amb deshidratació i amb hipotèrmies. També hem trobat diversos grups amb moltes embarassades. Embarassades, a més, sense família, sense parelles. Embarassades que han passat per Líbia i que han estat violades. Puc arribar a entendre, llavors, tots els migrants que tenim a l'Hospital de Manacor, que són molts, i aquesta potser és la manera de conèixer una miqueta en particular la història de moltes arribades. D'altra banda, la Creu Roja de Palma ha atès aquest 2017 122 refugiats derivats del govern central a les illes. El centre fa un balanç positiu de la seva tasca, tot i que destaca la falta de suport i acompanyament del govern central. Pensam que el major repte pel 2018 seria principalment que la gent no hagi de fugir de casa seva. L'informe anual d'ACNUR assegura que només l'any passat, cada 20 minuts una persona al món es va veure forçada a abandonar la seva llar, amb un total de més de 65 milions i mig de persones desplaçades.